Il·lustríssim senyor alcalde, senyor director del museu de Valls, sí, família Serafini, regidors, regidores, amics i amigues, bona tarda a tothom. Sí. Benvinguts a aquesta inauguració dels dos espais que tenim aquí, a la sala de Sant Roc i al pati de Sant Roc, en aquesta exposició d'homenatge al Joan Serafini. Joan Serafini, que ens va deixar el gener el gener del 2017, i des del Museu de Valls i des de l'Institut d'Estudis Vallencs vam creure que era necessari i de justícia fer-li una exposició d'homenatge. Una exposició d'homenatge als seus 70 anys de producció artística a Valls. Una producció en gran part escultòrica, però també ell va treballar, i ho podem veure clarament en aquesta exposició, altres disciplines com és el dibuix i la pintura. Joan Serafini era una persona molt vinculada a aquesta casa. Va formar part activa i va ser un dels promotors del grup de dibuix dels divendres, i de fet aquestes parets han vist moltes de les seves exposicions, moltes de les seves obres exposades, sobretot en exposicions col·lectives. Exposicions amb el grup Un Nus, amb el grup de l'exposició de Nadal i amb el grup d'artesans de l'Alt Camp. De fet, avui veurem l'exposició, però no ens hi podrem entretenir massa tampoc amb les peces. Tothom que estigui interessat en conèixer-les i conèixer la seva obra pot venir el dimecres que ve, el dia 28, a les 8 del vespre, que el Jordi París farà una visita guiada a tothom que estigui interessat per conèixer bé la seva obra. Bé, dono la paraula al Jordi París. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt breument, perquè fa molta calor. Dir-vos que des de fa 4 anys, arran d'una petició d'un particular que ens va demanar de fer una exposició d'homenatge a un altre artista aquí a Valls, que era el Joan Rafí, vam fer aquella exposició per Sant Joan, i després, aquests últims 4 anys, ens ha semblat que era interessant que unes dates tan senyalades com és la Festa Major fer aquests records o homenatges a artistes de la ciutat. De fet, el segon any el vam dedicar a l'Ignasi Ferrer, el tercer any a l'Àngel Vidal, i aquest any, ràpidament ho vam tindre clar, quan malauradament el Joan, bastant inesperadament, va morir aquest gener, vam tenir clar que no hi havia cap mena d'excusa per no dedicar-li aquest any aquesta exposició d'homenatge a ell. Aleshores, ha estat un treball que s'ha fet conjuntament amb la família, diguem-ne, des del primer moment que els vam plantejar el projecte, ens han donat tota mena de facilitats, i no només facilitats, sinó que s'han arromangat a treballar-hi. Aquest cap de setmana, dissabte i diumenge, en lloc d'estar prenent el sol o la platja, que és el que ens hagués fet gust a tots, estaven aquí muntant i traient la pols a les peces perquè estigués tot a punt perquè avui poguéssim inaugurar aquesta exposició. De fet, l'exposició no és una exposició antològica, no és cap retrospectiva, és una exposició feta des del record, des de l'estimació, des de el voler fer present la seva presència, que en tenia molta i que tots els que el vam conèixer la reconeixem, era una persona que estava tot arreu, que a més es feia sentir, quan una exposició no li agradava ho deia, jo en soc molt testimoni, perquè quan les coses que fèiem a la capella no li agradaven m'ho deia sense gaires miraments, amb tota la confiança i amb tota la, diguem-ne, l'amistat que hi havia i que per tant es pot dir tot. El que aquí veureu, com deia el Francesc, són dos espais. Un és la sala i l'altre és el pati de Sant Roc. Aquí a la sala hi ha un petit tast, perquè només pot ser un petit tast, del que ell tenia, conservava, i al pati el que hem fet ha estat una mena d'exposició monogràfica, un espai monogràfic dedicat al seu pas pel grup Un Nus. I ens ha fet il·lusió de fer-ho així perquè l'any 84, quan hi va haver la gran exposició del grup Un Nus, l'última que va acabar
va ser la culminació del grup i allí es va desfer, ell ocupava precisament el pati de Sant Roc. I per tant, en record aquella exposició, hem volgut ocupar també el pati amb peces només del grup Unnús. I ja per anar acabant, dir-vos que veureu que aquí al mig hi ha una taula que hem posat també l'altra vessant importantíssima, que és del que vivia, que és de la feina de la fusteria. Hem posat alguns projectes, també alguna cosa, alguns monuments, que ell va fet, perquè aquí a Valls hi ha dos escultors que quan ens passegem per la ciutat els podem tenir molt presents. Un és el Josep Busquets, que era el seu mestre, i l'altre és ell. Tots dos han deixat repartits per la ciutat déu-n'hi-do dels testimonis de la seva obra, l'església de Sant Joan, les places, infinitat de llocs. Molt bé, dit això, jo crec que el que us fa il·lusió és veure l'exposició i per tant anem acabant els parlaments. La família alguna cosa també vol dir i per tant els hi passem la paraula. Bona tarda a tothom. Jo voldria agrair en nom de tota la família al Museu de Valls i a l'Institut d'Estudis Vallès l'organització d'aquesta exposició dedicada al pare. Per ell l'art va ser molt important i especialment l'escultura i de fet va dedicar-hi tant de temps com va poder i amb tota la intensitat que el caracteritzava. Llavors nosaltres pensem que poder veure una mostra de tota la seva trajectòria és el millor homenatge que li podríem fer. I a més, fer-ho en els dies de Sant Joan és el millor moment per fer-ho també. Finalment, també voldríem donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí. Moltes gràcies. Molt bé, molt bona tarda a tothom, a tots i a totes. Família Serafini, Rosa, especialment, i les tres filles. També saludar el vicepresident de l'Institut d'Estudis Vallencs, el senyor Murillo, el regidor de Cultura de l'Ajuntament, el director del Museu de Valls. Ens acompanyen representants també de la societat civil, el president de la Cambra de Comerç, hi ha regidors i regidores de la mateixa Ajuntament. Ens acompanya el Sant Joaner 2017, d'aquesta festa major, el mossèn Bufarull, que hi va ser proclamat i va portar la bandera fins al pati, la va tornar a baixar, els de l'Ajuntament som testimonis. Molt bona tarda a tots i a totes, i sobretot gent del món de la cultura, del món artístic, del món de la pintura, de l'escultura, que avui aquí ens acompanyeu. Veig moltes cares conegudes, que heu format part, que formeu part d'aquest món. Hi ha el president també aquí dels artistes de Nadal, que cada any no fallen, sens dubte. S'acosta la Festa Major de Sant Joan i aquesta casa, en els últims 4 anys, crec que encerta d'una forma molt important en dedicar un espai tan popular com és la Sala Sant Roc a un artista, una persona de la nostra ciutat. I enguany, d'una forma especial, per Sant Joan, com es deia Joan Serafini, l'Institut d'Estudis Vallencs, conjuntament amb el Museu de Valls, hem cregut oportú fer aquesta exposició en dies que es mou molta gent de Valls per tota la ciutat aquí com un homenatge a la seva persona. De fet, el mateix Ajuntament de Valls, en sessió plenària, amb unanimitat de tots els partits polítics, vam tindre, ara l'última edició, l'oportunitat de donar el títol de reconeixement de la ciutat de Valls el Joan Serafini. Crec que els motius que han explicat la filla i el Jordi París com el senyor Murillo queden molt palesos de la importància que té per al conjunt de la nostra ciutat el món de la cultura, el món artístic, el món de la pintura, el món de l'escultura. I el Joan Serafini era una persona, sobretot, entusiasta. Era un entusiasta. Era una persona que s'emocionava, que ho vivia i que ho transmetia. Jo crec que aquest record el tenim tots molt present de les ganes i de la voluntat quan hi havia una exposició, quan hi havia quelcom, algun aspecte important de la ciutat, ho vivia. De fet, tots els artistes
que tenim a la ciutat i que hem tingut a la ciutat són artistes que tenen un comú denominador i que en Joan Serafini representa d'una forma molt concreta. El primer, una voluntat de superació, de millorar-se, d'estar a l'última en l'àmbit artístic, de fer la feina amb qualitat, de millorar-se. I això és quelcom que és un comú denominador de molts artistes, que tots podem pensar en noms, doncs, que tenen aquesta voluntat emprenedora de desenvolupar el seu projecte artístic. I la segona, i per mi també molt important, que és un projecte arrelat a la nostra ciutat. No hi ha artista de la nostra ciutat que no hagi fet quelcom al voltant del món casteller, que hagi fet quelcom al voltant del campanar de Sant Joan, que hagi fet quelcom al voltant de la identitat de la nostra ciutat. Aquest arrelament artístic, també dona una identitat que el Joan Serafini representava d'una forma important. Que aquesta Festa Major de Sant Joan, que aquesta exposició, sigui també per recordar i per fer escola, per fer l'escola que feien els divendres, l'escola d'art, la mateixa voluntat que ell tenia d'ensenyar a Casa Caritat, els joves que prenguessin l'ofici, doncs que els joves de la ciutat també s'empapin d'aquesta voluntat també d'aprendre i de compartir l'amor per la cultura, l'amor per l'art, l'amor per el món artístic i, com no, també l'amor per la festa, perquè la cultura, la festa i el món de l'artista doncs sempre han anat molt lligats. Molt bé, molt bona Festa Major a tots i a totes. Recordem el Joan Serafini i dediquem-li un fort aplaudiment que rebrà la Rosa en nom d'ell, de part de tots nosaltres. Queda inaugurada aquesta exposició. Molt bona Festa Major a tots i a totes.